Bueno, estic baldat. Acabo de tornar a Turquia. A Turquia? Sí. Vaig fer una excursioneta amb bici per la Capadòcia. T'hagués encantat. I, bé, saps que el pare, te'n recordes que tenia contactes a l'ambaixada? Ara que estan parlant de Turquia, doncs em van trucar. Bueno, les coses que feia el pare, no sé què. Sí, mai, no, digues, tio. Doncs em van trucar que feia una recepció per la commemoració de l'Imperi Otomà o alguna cosa així, encara, de fet, i vaig anar. Mare meva, quines noies! Allà a l'elit no porta vel. Quins tipassos impressionants. De fet, vaig aprofitar per portar-te una... Sí, de moltes catifes. I volia comprar una catifa, aquests tocos o bazars o no sé què, però jo tenia dia fent les excavacions i vam fer una troballa arqueològica i t'he portat. Un regal. En què et sembla? Hòstia, no tinc un detall. Moltes gràcies. Què passa? No, que estava mirant de buscar el regal entre tot el detall, vaja. Tu de petit t'encantaven aquestes coses d'arqueologia? Sí, no, però crec que ja m'ha agradat tota la vida, però què vols dir? M'estàs regalant sobres. Però tu no canviaràs mai. Aquest és el meu detall. Tio, em vaig maco. No canviaràs mai. Però ei, ei, escolta, ei, no. Ei. Gràcies.